Té la paraula el senyor Ricomà, quan vulgui, senyor Ricomà. Molt bé, pensava que parlaria el Partit Popular, però suposo que vostès ja fan de portaveu dels dos grups. En tot cas, només com a preàmbul, m'agrada molt la intervenció del senyor Viñuales sobre les purgues, perquè la seva manera d'administrar la dissensió dins del seu grup ja ha demostrat com ha quedat, amb el grup partit. Però ara anem al fons de la qüestió, allò que avui es consideri aquí. Vostès, senyors socialistes, saben perfectament que les necessitats d'aquest país, de Catalunya, són reals. Són tan reals com quan l'any 2007 el president Montilla deia que amb el nou estatut es podria pal·liar el drama que el país viu. El president Montilla parlava del drama que el país viu per falta d'inversions estatals. 10 anys després, volen fer un balanç seriós de les inversions estatals a Catalunya? També deia el president Montilla que l'estatut hauria de servir per fer un salt endavant amb l'autogovern i amb el finançament. 10 anys després, volen fer un balanç seriós del que ha estat aquest salt endavant amb autogovern i finançament? Assumint les premisses del president Montilla, que deia que el país vivia un drama, la conclusió només pot ser una: aquest drama és ben viu. Estem parlant de satisfer necessitats diàries de la gent de Catalunya, necessitats en serveis socials, educatius, culturals, en infraestructures que generin llocs de treball, en la lluita contra la degradació dels nostres barris, en habitatge, en lluita contra la pobresa i en tots aquells àmbits que permetin assegurar necessitats bàsiques. Amb la sentència del Tribunal Constitucional es va esvair la darrera possibilitat d'encaixar amb un mínim d'equitat, un mínim, Catalunya dins Espanya. El Partit Popular va recórrer la pell de brau recollint signatures contra l'Estatut, que molts signants interpretaven com a signatures contra Catalunya. I la reacció del PSOE, dels socialistes, no va ser la d'un partit progressista. Recordem només el cas d'Alfonso Guerra. Es va vantar de passar el ribot a l'Estatut. La seva reacció va ser d'un partit acovardit, que competia i que lluitava pel vot més marcadament anticatalà. Hi ha una pila de declaracions d'excelsos barons socialistes en aquest sentit, de menyspreu. I les més recents, les d'una excelsa baronesa socialista, que du de nom Susana Díaz, a qui vostè va donar suport públicament. Companys socialistes, costa tant distingir-los del Partit Popular, costa tant que fins i tot els han donat el govern de la ciutat. Per sorpresa de propis i d'estranys, sobretot per a sorpresa de propis, de seus propis votants, militants, diputats i exregidors socialistes. Vostès no són ni ombra del que van ser. Vostès saben que en l'actual situació és impossible satisfer les necessitats de la gent que viu a Catalunya. I nosaltres sabem que vostès ho saben perquè temps enrere ho denunciaven. Llavors vostès eren vistos com un partit útil i per això els votaven. Ara van del braç de l'espanyolisme més ranci i excloent per negar-nos drets. Diuen que som una nació, però som una nació a la que es nega els drets propis de les nacions, com és el dret de l'autodeterminació. Senyor alcalde, molts treballadors d'aquesta casa s'han rebel·lat amb un gest de dignitat. Li han dit que vostè no és ningú per parlar en nom d'ells. Quan vostè pretén que els funcionaris restin muts i confinats, s'està posant clarament al costat de qui amenaça amb inhabilitacions i multes. Defensi de veritat els treballadors de la casa. Faci també vostè, senyor alcalde, un gest de dignitat. Digui-li a Pedro Sánchez i tota la cúpula socialista que faci saber a qui toqui que haurà de passar per sobre de vostè i tot aquest consistori abans de tocar un sol treballador públic d'aquesta casa. Sigui valent. Vostès ens volen fer creure que es creuen que existeix una solució federal. El seu cinisme és insuportable, perquè vostès saben perfectament que per reformar la Constitució
per una reforma federal caldria el vot de dues terceres parts dels membres del Congrés, el vot de dues terceres parts dels membres del Senat. Després s'haurien de dissoldre les cambres, després s'hauria de tornar a convocar eleccions, s'hauria de tornar a aprovar pel Congrés per dues terceres parts i pel Senat per dues terceres parts, i després s'hauria de fer un referèndum, i tot el vistiplau del Consejo de Estado. No pot ser que vostès se creguin això. Estem parlant de resoldre necessitats reals i urgents, urgents de la gent que viu a Catalunya, d'acabar amb aquest drama que encara és ben viu. No es tracta ara d'escalfar cadires ni de perpetuar partits. S'ha acabat l'hora de la verborrea i del cinisme. Senyor alcalde, deixi que la gent s'expressi lliurement votant. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, senyor Ricomà.